Ens trobem al Palau Baró de Quadres, que demà, dia 24 de febrer, obre les seves portes al públic. És un palau modernista que va ser construït entre els anys 1904 i 1906 i que el Baró de Quadres va encarregar a l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch, un dels autors més reconeguts de l'escena modernista catalana. Ara mateix és la seu de l'Institut Ramon Llull i ens trobem amb el seu director perquè ens expliqui com és aquest palau. I ara mateix estem en una de les plantes nobles i precisament en una sala en la que s'hi feia la vida familiar. A veure, primer que haig de dir que per l'Institut Ramon Llull és un autèntic privilegi tenir la seva seu en una de les obres més emblemàtiques del modernisme català. Això vol dir doncs, que tant el govern de la Generalitat de Catalunya com l'Ajuntament de Barcelona consideren que la seu de l'Institut, és a dir, de l'ens que projecta el món, la llengua i la cultura catalanes, han de disposar d'una seu com cal. Per tant, per nosaltres és un autèntic privilegi disposar d'aquesta seu, però alhora sentim molt necessari obrir les portes a la ciutadania en general, tant la nacional com la internacional. Aquesta obra, com dèiem, és de les més representatives de la primera època de Puig i Cadafalch. És una època de plenitud en la qual ell estava acabant, havia acabat la casa Ametller, estava fent la casa Serra, estava fent la casa de les Punxes, però potser la densitat de la façana del Palau del Baró de Quadres té, diríem, una riquesa i una ornamental com poques altres obres ell té. Ara, aquí, ja que demà s'obren les portes als públics i es faran visites guiades, ens pots fer una petita visita per aquesta sala, explicar-nos la xemeneia i alguns valors arquitectònics? Sí, ens trobem a la sala principal de la planta noble. Aleshores, aquí era saló i menjador. Aquí tenim fotografies antigues que mostren que hi havia un piano, que tot el terra estava, diríem, entapissat per unes catifes molt tofudes, i després allà, on ara hi ha la taula de juntes, hi havia la taula en la qual la família feia els seus àpats. Aquesta sala probablement és de les més, podríem dir-ne, espectaculars de tot l'edifici, i jo crec que presenta com a probablement elements més sobresortins, per una banda, aquesta llar de foc, que és representativa també d'aquest neogoticisme que practicava en Puig i Cadafalch, i potser a mi el que més m'agrada són aquestes columnes del tot, podríem dir-ne, exagerades, però que alhora també juguen un paper estructural dintre de l'edifici. L'estil és molt eclèctic, com ho solia ser l'estil d'aquella època i de les obres de Puig i Cadafalch, per tal com hi concorren, podríem dir-ne, elements aparentment difícils de conciliar. I la gràcia és que en un estil com aquest hi convisquin elements neogòtics amb elements procedents de l'arquitectura islàmica, amb elements procedents, diríem, de l'estil de la secessió vienesa. Per tant, l'obra de Puig i Cadafalch, i més en concret aquesta, veu de fonts molt i molt diverses, però té la particularitat que sap amalgamar-les de manera molt expressiva. Doncs moltes gràcies. Nosaltres en breus moments tornem i veurem l'entrada d'aquesta planta noble on hi vivien el Baró de Quadres i la seva família. Ja tornem a ser aquí, recordem que estem al Palau Baró de Quadres i ara mateix ens trobem a l'entrada de la planta senyorial. Ens acompanya el director de l'Institut Ramon Llull, que ens explicarà l'arquitectura d'aquesta entrada i la importància que té dins de l'escena modernista catalana. Probablement aquesta entrada, aquest pati i aquesta escalinata són, sense cap mena de dubte, alguns dels elements més notables, més sobresortins i més característics de la casa del Baró de Quadres. En el fons són un compendi de les arts i oficis, art and craft, de principis del segle XX. Per tant, aquí trobem elements de tot tipus, des del ferro forjat d'aquests llums
magnífics, passant també per tota la ceràmica dels sòcols o passant per aquests mosaics que ens poden fins i tot remetre a la domus romana, o bé aquest pati que també entronca amb tota la tradició aràbiga de l'arquitectura, per exemple, de l'Alhambra. Per tant, com sempre, ens trobem amb una confluència d'elements molt i molt heterogenis, molt i molt eclèctics, però que l'arquitecte aconsegueix d'amalgamar en un tot. Doncs moltes gràcies per fer-nos aquesta petita visita guiada. Recordem que el Palau Baró de Quadres obre les seves portes al públic demà, dia 24 de febrer, i estarà obert tots els dimecres des de les 11 del matí fins a la 1 del migdia.